volia parlar de la malaltia respiratòria crònica produïda per l'hàbit de fumar. Aquesta malaltia no se'n parla tant com d'altres, però és la quarta causa de mortalitat en el nostre medi i 9 persones de cada 100 adults la pateixen. Està causada per una resposta inflamatòria dels nostres pulmons i dels bronquis, que són els tubs que hi ha dintre dels pulmons per passar l'aire, una resposta inflamatòria anòmala en relació amb el contacte amb el tabac. Es produeix una inflamació d'aquests bronquis que disminueixen el seu calibre i l'aire passa amb dificultat i una destrucció de tot el teixit pulmonar en general. És com un envelliment prematur del pulmó. No li passa a tothom per igual, hi ha gent que no la patirà encara que fumin, però això no ho podem preveure abans. Les molèsties del fumador acostumen a començar amb tos i expectoració de forma habitual, més al dematí. Després apareix un ofec d'esforç progressiu, i si se segueix fumant, doncs apareixerà ja invalidesa, ingressos de repetició i moltes dificultats per la vida quotidiana. Què tenim per prevenir-ho i per tractar-ho? La gran prevenció és no fumar. El que no fuma, això no li passa. Si un és fumador, ho ha de deixar el més aviat possible per evitar que es desenvolupi la malaltia. I si s'ha establert, doncs tenim eines, tenim tractaments per millorar, sobretot les molèsties que ocasiona. Però no hi ha res que aturi la malaltia si un segueix fumant. Recomanar-los, doncs, que no fumin, que si fumen ho deixin com més aviat millor i que si una persona que fuma o ha fumat té aquestes molèsties, tossir, expectorar, ofegar-se, vagi a veure el metge de capçalera o el pneumòleg per poder diagnosticar la malaltia i començar el tractament.